O és el que li agrada més tastar els fills, el que més en sap de fins. I després hi ha el dolç de la família, que és el petit de Sant Jordi. Però a Joan Roca li deia en un moment determinat al Rec Rivera que la cuina catalana, la cuina tradicional, és aquella cuina de qualitat, aquella cuina que ha passat de les padrines, dels avis, de les àvies, a ser doncs, molt creativa, a donar-li unes formes diferents, però que no té per què ser aquella cuina barroca, no té per què ser aquella cuina greixosa, feixuga, que dius, uf, cuina de festa major, Déu meu, no? Quin tip ens farem? No, mentre tinguem productes de qualitat com els que tenim nosaltres, mentre tinguem l'horta meravellosa que tenim, que jo penso és l'enveja de, en fi, de moltes ciutats i de molts pobles, mentre tinguem la nostra aigua de regadiu, els nostres canals i pantans, jo penso que de la nostra cuina en sortiran grans plats, com s'ha vingut demostrant, i com també podreu veure a través de les fotografies i explicacions de cadascun d'ells en el mateix llibre de l'Enric Rivera. Unes fotografies que et fan venir gana, que et fan venir de gust tastar aquests plats, molt ben explicats i fàcils de fer, gens complicats, que suposo la majoria coneixeu, i que ens permeten, després de veure'ls i de tastar-ne alguns, de poder, diguem, jo en aquest cas afirmo i corroboro allò que diuen, que també s'ha escrit i moltes vegades diuen, aquell axioma que diu que Lleida només té, només té tres estacions, que és la d'estiu, la d'hivern i la del tren. No és veritat. Lleida també té aquesta primavera hortelana, aquesta estació que ha fet doncs, que tants poetes i tants escriptors, en definitiva, l'hagin traslluït en les seves poesies, en els seus versos, i n'hagin parlat tant i tant. D'aquesta terra fèrtil, d'aquesta terra que hi ha en un moment determinat, el mateix rei Jaume II parlava de la ciutat de la terra ferma, de la ciutat de Lleida, com d'un hort tancat i fèrtil, fecund, com, ho dic en català antic, fecund com font segellada de delícies, o dit d'una altra manera, tal i com ell ho va escriure, hortum fertilitatis e fecunditatis conclusum ac fontem deliciarum signotum. Això sona molt antic, eh? Bé, doncs eren les paraules del mateix Jaume II. O fins i tot, doncs, a part lligar una mica amb la poesia, i amb això acabo, donat que a més aquest cap de setmana, si no m'equivoco, diumenge mateix, se celebra el Dia de la Poesia, doncs hi havia una publicació en un setmanari de l'època de Lleida, que el setmanari curiosament es deia Don Quijote, on apareixia un romancero signat per un llicenciat que es deia el licenciado Andresito. En aquell moment s'escrivia en castellà i aquest senyor va escriure «No hay en el mundo otro sitio más pintoresco que Lérida, ni ciudad más divertida en todo el planeta Tierra. Aquí vive la alegría y la tranquilidad reina. El aire es saludable, las aguas son más espesas, el sol pica más ardiente y el cielo más azulea». Tenim una ciutat de contrastos, tenim una ciutat de blancs i negres, de boires i sols, tenim una ciutat de foc i gel, en definitiva una ciutat amb totes aquestes característiques que es transgredeixen i es degusten a través dels seus plats. Plats fets amb molta estima, amb molt d'orgull, amb molta fermesa, com som la gent de la terra ferma. I és que els que estem ara a uns quants quilòmetres de distància, no pas tan lluny, perquè Lleida la tenim aquí mateix a la volta de la cantonada, tenint en compte que tenim l'AVE, que ha obert les portes de la ciutat, tenint en compte que tenim les autovies meravelloses, doncs com va dir el mateix Màrius Torres, ser d'una ciutat llunyana, molt lluny d'aquí, dolça i secreta, on els dies són bonics com una nit, on el sol és, no recordo ben bé de memòria, però me recordo que era un poema que havíem estudiat tantes i tantes vegades. Jo em quedo amb això, som una ciutat molt lluny, dolça i secreta. És la nostra, la ciutat de Lleida. Amb molt de gust tinc el plaer de presentar-vos l'escriptor, periodista, autor de 45 llibres i més. Aquest és el 12è de tota una col·lecció dedicada a les cuines de les terres de Lleida i sobretot a la cuina catalana també, i a més doncs, que treballen moltíssimes webs on es poden veure diferents reportatges de diferents llocs turístics del món. No en va ser guanyador d'un premi molt important per un llibre publicat que es deia Les joies de París, on reflecteix en aquesta meravella
als millors hotels i restaurants de París. Aquí, aquesta tarda, envoltats i per donar llum i decoració a aquesta presentació des del col·legi, perquè veníem d'allà, per això també ens acompanya l'alcaldessa i la regidora de Cultura, doncs per nosaltres és un plaer haver-vos portat aquesta selecció, aquesta exposició que s'ha convertit en quadres, que molt acuradament l'Enric Rivera ha fet i que ell us explicarà, de les cartes dels millors restaurants del món. I val a dir, i ell ho pot corroborar, que tots els productes d'aquestes cartes o a tots aquests restaurants, l'Enric Rivera i la seva família han tingut el plaer de ser convidats. De manera que pot parlar amb coneixement de causa, que si us diu que hi ha un restaurant a París, per exemple, que és el més car del món, però també us he de dir que només hi menjareu verd i pagareu una pasta inhumana, com ens pot explicar, doncs ell ho ha tastat. Anècdotes molt divertides que tinc ganes ja d'escoltar, que m'ha explicat moltes vegades però que no m'encanso mai. I espero que vostès també, vaja, facin una tarda agradable, sobretot una tarda també tenint en compte que acabarà degustant, per qui ho desitgi, amb productes de la nostra terra, de la nostra estimada Lleida, i unes orelletes que també surten en el llibre, i a més en el llibre surt la recepta. Tots aquests llibres també els pujarem després a dalt, a pujar evidentment l'autor, l'Enric Rivera, i amb molt de gust qui desitgi, sense cap compromís ni obligatorietat per descomptat, adquirir-ne algun i demanar que ell li signi, doncs ho farà amb molt de gust. Vull saludar, evidentment, a l'alcaldessa del col·legi, a l'Alessandra Quadrat, moltes gràcies, perquè és un plaer que des del col·legi s'hagin desplaçat aquí a la ciutat de Barcelona, i també, en aquest cas, a l'Anabel Encontre, que és la regidora, bona tarda, de Cultura i també d'Hisenda de l'Ajuntament del col·legi. Una regidoria, no la de Cultura, que en té molta a la ciutat i al poble, com ens explicarà, però sí la d'Hisenda, que ara passa per uns moments complicats i mals de caps, a tot nivell, no? Pel tema de la crisi econòmica que afecta tothom. Imagino que no dorm totes les hores que desitjaria l'Anabel. Ens parlaran d'aquesta ciutat, que avui també és el tema una mica per donar peu a aquesta xerrada. D'aquest Alcoletge que té història, com veureu, i que és el camí, no de Santiago, però sí un camí molt interessant, com ens explicarà. Bona tarda, moltes gràcies, Enric. Bon profit. Gràcies.